Doncs benvinguts i benvingudes a la 5a edició de Crec Talks. Aquest és un format que vam heredar d'un coworker, que és el Josep Darnés, que feia les Punk Talks, i ens va transmetre el format i mentre no es pugui fer d'una altra manera, ho seguirem fent online. I bé, és una oportunitat molt interessant de trobar-nos alguns coworkers i jo, que soc community builder d'aquí de Crec Eixample, i parlar sobre un tema concret. Sempre intentem que siguin coworkers d'un mateix sector, però que es dediquin a coses diferents i sobretot que tinguin bagatges i experiències diverses per després trobar punts comuns. I bé, sense més preàmbuls, en aquesta ocasió parlarem sobre innovació, ciència i societat amb l'Armando Ruiz, la Roser Sala i la Neus Serrandell. Jo soc el Gerard Hernández i conduiré la sessió. En primer lloc, m'agradaria que us presentéssiu en 2-3 minuts i que expliquéssiu, Roser, Armando i Neus, a què us dediqueu actualment i una miqueta de la vostra trajectòria professional. Si vols començar tu, Roser. Sí, ara sí que tenia... Si em sentiu, no? Sí. Sí, que tenia el micro. Soc la Roser Sala. Jo formo part del CREC Sabadell, perquè jo soc de Sabadell, però gràcies a aquesta oportunitat que tenim crec que està molt bé perquè ens podem trobar una mica amb gent d'altres llocs. Jo soc enginyera de formació, però soc professora d'enginyeria biomèdica a la UB. Llavors, vaig fer un doctorat en neurociències i m'he dedicat des de llavors a la recerca, molt en el sector públic, molt a la recerca que es fa des de la universitat, sobretot en la part de neurociència i en la part de tot el que seria potser una mica intel·ligència artificial aplicada a la neurociència, molt relacionat amb malalties neurodegeneratives. Històricament, o des que vaig fer el doctorat, he treballat molt amb Alzheimer, amb Parkinson, en processos d'envelliment. Recentment he estat treballant en processos de desenvolupament cerebral, també. Estic actualment col·laborant en un projecte amb la Universitat d'Oxford, perquè jo soc de la Universitat de Barcelona, però tinc col·laboracions amb altres universitats, que és una de les coses que potser també acaba sortint, no? La característica aquesta que tenim col·laboracions amb gent de molts altres països i el que deia, he estat treballant en un projecte de desenvolupament neuronal, per tant, en un projecte de nens recent nascuts. Una altra de les coses un altre dels aspectes pels que em caracteritzo potser és que al tenir un peu a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona i també el vincle amb totes les facultats d'enginyeria, crec que també em dedico molt o també estic molt interessada en tot el que és translacionalitat de les diferents modalitats. O sigui, ara ja no és tant un enginyer, un metge, sinó jo crec que cada vegada més hi ha el vincle aquest i la comunicació entre diferents disciplines. M'interessa molt la divulgació científica, també, i llavors també crec que en aquest aspecte, tant amb l'Armando com amb la Neus, tenim bastantes coses en comú, perquè una de les preocupacions que crec que també s'ha vist molt, també ha quedat molt plasmada els últims temps, és que la societat necessita una informació respecte a tots aquests temes mèdics, temes d'avenços científics, i crec que recau molt sobre nosaltres aquesta mena de feina de traduir el que s'està fent en els laboratoris o en els centres d'investigació cap a les aplicacions socials. I també al revés. Per tant, una miqueta, això és el que... Perfecte. I Neus, si ens pots explicar una miqueta? Sí. Em dic Neus Serradell, soc llicenciada en Ciències Químiques, especialitat química orgànica, i vaig fer també un màster en documentació online a la Universitat de Barcelona. Sempre he estat treballant en el marc de la informació i documentació científica en l'àmbit de la indústria farmacèutica, és a dir, informació relacionada amb medicaments.
Durant tota la meva vida professional es podria dir que he treballat en 3 tipus d'empreses. La primera era productors d'informació dirigida a la indústria farmacèutica, que són empreses que editen revistes, llibres, fan bases de dades, tot per a la indústria farmacèutica. Després també tinc experiència, vaig estar 13 anys treballant en una empresa farmacèutica. O sigui que per mi és important la doble vessant d'haver treballat a un productor d'informació i a una empresa farmacèutica que utilitza aquesta informació. O sigui, a la vegada hi produït informació i a la vegada he sigut usuària d'aquesta informació. I com a tercer àmbit he estat consultora, en aquest moment d'informació científica, en el sentit de proporcionar aquesta informació a clients particulars, que normalment són empresetes petites o també productors d'informació. Actualment es pot dir que treballo en dos blocs. Un és estic fent el control de qualitat d'una gran base de dades dirigida a empresa farmacèutica. Això vol dir mirar quina informació falta, també identificar errors i corregir-los. I l'altre és un projecte personal, que molts de vosaltres ja coneixeu, que és he editat i publicat un conte sobre la leucèmia infantil. I el vaig publicar a finals del 2018 i en aquests moments m'hi torno a posar perquè vull donar-hi més visibilitat i també tinc la intenció de traduir-ho al castellà. I més o menys ja estic presentada. Fantàstic. I Armando, per últim? Sí, bona tarda. Gràcies, Gerard, i a tota la comunitat de CREC. Soc Armando Ruiz, jo soc veterinari. Vaig treballar de veterinari clínic 10 anys, vaig muntar un hospital i vaig estar fins al 2007, on vaig fer un canvi professional i vaig muntar en aquells moments es deia un spin-off, ara no, tothom parla de startups, fa 12 o 13 anys la paraula de moda era spin-off, llavors ja l'Autònoma, quan va començar la part de recerca de l'Autònoma, vam muntar una petita spin-off i vam començar a treballar amb salut, amb humana, em vaig moure de la salut animal a la salut humana i fèiem com una espècie de CRO, que són unes empreses que gestionen recerca, sobretot la part de recerca que es diu de fase 4, vull dir, estudis de medico-marketing, molta generació de continguts també, i llavors treballàvem per la indústria farmacèutica, per organitzacions també, hospitals, fundacions, i aleshores vaig tenir l'oportunitat d'anar a Noruega un parell d'anys, allà a Tromsø, al Polo Norte, i en un centre de recerca. En aquell moment vaig fer un màster de lideratge, gestió, de la ciència i l'innovació, i realment vaig posar la innovació dintre del meu ADN, de la meva passió per generar noves idees i implementar processos que al final tinguin un impacte a la salut de la gent. I aleshores vaig començar a treballar molt amb la part d'educació, educació a pacients. Vaig coordinar diversos projectes i vaig tenir també l'oportunitat d'anar a una acceleradora que hi havia a Frankfurt, a Alemanya. Vam muntar en aquest moment sí que ja es deia una startup, i amb impacte social, i vam estar treballant quasi 3 anys intentant desenvolupar un producte amb diabetes. I el projecte, tot el que és el món startup, que suposo que parlarem una miqueta, amb salut i emprenedoria, és complicat, i llavors des de Covid el que he fet és centrar-me en un parell de projectes que tinc ara. Gestiono tota la part internacional d'una federació de pacients espanyola amb al·lèrgia i respiratori, es diu FENAER. Aleshores porto totes les relacions internacionals d'ells i després amb la Societat Mèdica de Metges d'Al·lergòlegs tota la part d'educació dels pacients en una escola online. En paral·lel som diverses persones les que formem part d'un club que es diu Future Health Club,
que va néixer aquí al CREC. Jo estic al CREC fa 3 anys ja, al CREC Eixample. I aleshores el CLAP el que va estar fent fins abans de Covid eren sessions presencials, amb perfils diferents de professionals que treballen en salut, molt multidisciplinar, i ara rellancem, hem parat una miqueta amb el concepte de Covid, no? Tot i que hem fet sessions online abans de l'estiu i ara a finals de gener comencem una altra vegada l'activitat amb un programa formatiu també, un workshop, que si tenim oportunitat després ja parlarem una miqueta més si voleu, no? I aquest és una miqueta el meu background professional. Fantàstic. Doncs, un cop ja ens hem presentat, us vull preguntar sobretot, Armando i Neus, com ha estat el vostre procés per acabar sent freelance en el sector farmacèutic i de la salut, que normalment és un sector molt de grans empreses. Com ha estat el vostre procés o per què vau prendre la decisió de treballar com a freelance? Neus, tu què penses? Mira, jo em vaig posar de freelance quan havia estat bastants anys en una empresa de producció d'informació i després 13 anys en una companyia farmacèutica. I va arribar un punt que tenia ganes d'un canvi, que tenia ganes d'anar-me'n de l'empresa on treballava, i així. I, per altra banda, també veia que amb tot el que havia après fins a aquell moment podia donar, o sigui, ho podia aplicar posant-me de freelance, posant-me com a consultora, i que em podia fer el mateix que feia dintre de l'empresa farmacèutica, que era donar informació als científics, ho podia fer a diferents empreses petites que no tenien la figura del professional d'informació. O sigui, la figura del professional d'informació dins de l'empresa farmacèutica normalment estava en empreses grans, les petites no en tenien i tenien aquesta necessitat. Per una altra banda, també, en aquell moment, era important veure que hi havia mercat per fer això. I la primera vegada jo he estat 2 fases de freelance, una del 2002 al 2008 i l'altra del 2016 fins ara. I en el 2002 realment hi havia mercat. I vaig fer un cop de cap i la veritat és que va sortir bé. Però sobretot això era aplicar tot el que havia après fins a aquell moment, aplicar-ho i portar-ho jo mateixa i ser el meu cap, que això també, ser el meu propi cap, també és bo. Fantàstic. I tu, Armando, quin procés vas seguir? De fet, tu segurament mai sempre has treballat pel teu propi compte, oi? Sí, això és el que anava a dir, que en el meu cas, la meva experiència personal, jo sempre he treballat pel meu compte. Aleshores, com a coses positives, perquè hi ha moltes coses negatives també, quan ets freelance. Aleshores, si ens centrem en la part positiva, tot i que freelance realment no hem d'entendre, o almenys amb salut, és a dir, no ets una persona que treballa sola, o sigui, no ets tu aïslat en tu mundo. Sí que hi ha potser certs treballs molt específics, molt tècnics, però almenys en el meu cas, és més, tot i que treballes de manera individual i lideres coses o projectes, però sempre tens gent al voltant, és a dir, que mai estàs sol, sempre hi ha un projecte on tens gent que treballa amb tu, que col·labora amb tu, és a dir, que tampoc no estàs treballant de manera aïllada. És a dir, no hi ha una cosa concreta que em forcés a fer o em motivés a ser freelance, perquè sempre he treballat pel meu compte en formats petits, amb startup, spin-off o formats de 3-4 persones treballant. Però sí que et puc... Hi ha alguna interferència por ahí? No sé què és això. Sí que et puc dir que, no sé, la gent que ens està escoltant, almenys en el sector salut, hi ha una gran, penso, i Covid ho ha accelerat tot, i no parlem de tecnologia, o sigui, parlem d'oportunitats. Sí que penso que en salut, pel futur, hi ha moltes oportunitats per professionals que tenen un expertise molt concret, que poden aportar el seu valor i que potser tampoc necessita que estiguis full-time en una empresa treballant, perquè quan parlem d'innovació i tecnologia, clar, tot va molt ràpid. És a dir, el que és avui dia una cosa que es treballa d'una manera d'aquí un any és completament diferent. Llavors necessiten professionals que estiguin superactualitzats, supereficients al treball i supermotivats, amb la qual aquest perfil freelance aporta tot això a les companyies. Aleshores,
segur que hi haurà moltes posicions dintre de grans corporates i inclús amb startups, no? Pues que donaran l'oportunitat a gent, potser com nosaltres tres, no? Que estem aquí, a que aportin el seu valor puntualment amb un projecte, no? I anar avançant i anar generant noves coses, no? I tu, Roser, en el teu cas, que ets professora de la Universitat de Barcelona, com pots impulsar els teus propis projectes i investigacions des de la teva posició de professora a la universitat? Sí, a veure, jo, de fet, ara els estava escoltant tant a l'Armando com a la Neus, i pensava que moltes de les coses que diuen ells s'assimilen molt al concepte que tenim nosaltres de la part dels professors que fem recerca, no? Perquè els professors d'universitat, doncs, com sabeu, tenim unes obligacions o uns rols dintre dels estudis en els que participem, però, clar, a part tenim tot un expedient de recerca i tots uns interessos en projectes, en col·laboracions, i tot això, tota aquesta part s'assimila molt a la part d'un freelance, no? Perquè has d'escriure un projecte, has de demanar que te'l financin. Normalment es demana a institucions públiques, llavors tot el procés de buscar els projectes també té la part bonica, que és una mica pots decidir quina és la part que t'agrada. Pots decidir una mica cap on vols enfocar la teva recerca, amb qui vols col·laborar, no? Llavors es tracta molt de buscar col·laboracions a diferents àmbits, no? En àmbits mèdics, en àmbits més tecnològics, en àmbits més... I a partir d'aquí intentar buscar, anar-te agafant a diferents projectes. Alguns sempre has de procurar també liderar-ne alguns com a investigador principal. Llavors, hi ha d'haver-hi sempre és bastant complicat també potser trobar l'equilibri amb tot el que estem posats, no? En aquest cas, jo aquests últims 3 mesos he aconseguit una col·laboració amb un projecte amb la Universitat d'Oxford i ha sigut també una mica com si hagués de ser freelance en aquest aspecte, no? Perquè dius, me'n vaig allà, faig una proposta, intentem fer-la durant aquest temps, no? I hi ha un aspecte que ens vincula amb tota la investigació pública, però que també has d'estar una miqueta pendent de tot i una mica movent-te també de forma individual. Llavors, ara que parlaves, Armando, de l'ecosistema emprenedor que s'està generant en el sector salut, tu que portes tants anys com a tal i amb l'experiència del Future Health Club, que formeu, diguéssim, nous talents en salut digital, com valores l'evolució de l'ecosistema emprenedor en els últims 10-15 anys? Sí, aquesta pregunta m'encanta, no? La veritat. Aviam, jo veig un canvi molt gran, és a dir, tot el que és l'ecosistema emprenedor a Barcelona ha fet un canvi des de, diria, 5 anys enrere, d'una velocitat immensa. Quan jo vaig anar a Frankfurt, que això ja et dic fa 4 o 5 anys, a Barcelona quasi bé no hi havia cap acceleradora a nivell de concepte, no? D'emprenedors que tinguin idees i puguin posar-se, diguéssim, no? De dinamitzar aquesta idea, no? Com a ecosistema. I ara n'hi ha molts, no? És a dir, hem avançat molt, però veig molts problemes. Comparant amb, per exemple, el que més conec, no? La part d'Alemanya o d'allà de Noruega. És a dir, nosaltres hem avançat molt i ens hem posat a com estaven ells, et diria, fa 5 anys, però potser inclús abans, no? És a dir, seguim tenint molts problemes intrínsecs dintre de la dinàmica, no? De generar projectes o negoci al final, perquè una startup és un negoci, no? És una empresa, perquè això ens oblidem moltes vegades. Llavors, clar, hi ha una empresa de salut a Espanya és molt complicat. Pel propi sistema públic de salut, pel propi sistema que això la Roser ho coneix molt bé, de la part acadèmica, de la universitat o de les escoles de medicina, llavors, evidentment, dels inversors, amb la qual cosa, dintre d'un mercat tan competitiu avui dia, jo et parlo més potser de salut digital, perquè és el que més treballo, de generar companyies amb un producte o un servei digital, que el mercat ja no és Espanya, el mercat ja és Europa o, si no, Latinoamèrica, se'ns farà molt difícil realment a nivell de mercat d'arribar a ser competitius si no canviem
coses intrínseques dintre del sistema que és difícil. No sé què pensen elles, però aquestes... Sí, jo he posat això de xarxa, no sé si funciona així o no, però simplement volia afegir que sumant-me a això que deia l'Armando i m'ha fet pensar també que els últims 3-4 anys a nivell d'universitat també hi ha hagut molta iniciativa i això doncs veig que hi ha alguns dels meus alumnes per aquí connectats. Hi ha hagut molta iniciativa en intentar crear sinergies entre facultats tècniques i mèdiques i la facultat d'empresarials, per exemple, o llavors jo crec que aquesta mena de visió o aquesta mena... Sí que estem molt lluny, però sí que crec que s'està fent un esforç per intentar fer entendre que si es vol fer una startup o si es vol crear algun tipus de projecte emprenedor des d'un punt de vista mèdic o tècnic, es necessita també tenir els coneixements o el suport des del punt de vista més econòmic, des de les inversores, poder ser competitius amb els dos aspectes. Jo crec que a nivell de formació sí que he vist una miqueta un avançament en aquest aspecte. O sigui, he vist que cada vegada més hi ha, i veient també les idees o els impulsos que surten dels mateixos estudiants, cada vegada veig més que hi ha aquesta base de dir, si jo vull emprendre o si jo vull començar un negoci, haig de tenir unes coses que potser no em dona només la meva part o la meva formació mèdica o la meva formació més científica. I amb això crec que hi ha un punt positiu que segurament, com ha dit l'Armando, jo no conec exactament quina és la situació actual o quin és ben bé però segurament estem lluny, però jo crec que amb això s'estan creant iniciatives que crec que val la pena anar seguint. No sé ben bé si la Neus tampoc sé si ho has vist o si hi estaries d'acord. Estic d'acord amb això, que potser fa uns anys la gent tirava més a anar a treballar en una empresa i passar-se molts anys allà, i ara hi ha més la possibilitat de crear la teva pròpia empresa o de treballar pel teu compte. Jo voldria afegir una cosa en relació a la meva feina, que potser no es coneix gaire, que és la importància que té la gestió de les dades i de la informació científica. Crec que hi ha un gran desconeixement, perquè quan un pensa en una empresa farmacèutica suposo que pensa en químics de laboratori, en farmacòlegs que fan experiments amb ratetes, després en assajos clínics. En comercials, també. Comercials, també. En comercials, exacte, en màrqueting. Però hi ha una part que és que tots aquests, científics i els de màrqueting i tots, pel dia a dia, necessiten molta informació. Per exemple, un químic que vol sintetitzar una molècula nova i que l'ha pensat, el primer que ha de veure és que aquella molècula no està patentada, no sé, al Japó o a la Xina o així. I això no és fàcil. Llavors, fins fa, i encara existeix en les empreses farmacèutiques la figura del professional de la informació, que és el que busquen bases de dades especialitzades, que no són bases de dades públiques, sinó que s'ha de pagar, no? I que la informació està com molt ben estructurada, és una mica complexa de buscar. Però vull dir, és important facilitar la informació durant el procés de desenvolupament d'un nou fàrmac, facilitar tota la informació a tots els científics que hi treballen. Després, una altra cosa que també és important és gestionar tota la documentació que va generant el procés de recerca d'un nou fàrmac. Es genera moltíssima documentació que s'ha d'entregar a les autoritats sanitàries perquè al final aprovin aquell fàrmac. I aquí també intervé el professional de la informació. I també la gestió de les dades. O sigui, la recerca produeix un gran número de dades. Tal molècula química provada amb aquestes ratetes produeix aquests efectes. Llavors, la gestió de dades és important, per exemple, per fer programes predictius. O sigui, hi ha programes predictius que s'alimenten amb estructures químiques, amb dades farmacològiques, i a partir d'aquí poden predir mecanismes d'acció
de noves molècules. I tot això és important pensar que hi ha professionals que es dediquen a aquesta cosa que no estan al laboratori o que no estan fent màrqueting. I crec que es desconeix. M'agrada que parlis del terme desconeixement perquè ho lligo amb un tema que volia tractar a continuació, que és una mica les barreres que us trobeu a l'hora de fer divulgació sobre la vostra feina o sobre la vostra recerca. Tu, per exemple, Roser, que estàs involucrada en projectes de neurociència i intel·ligència artificial, tant en envelliment com en nadons, oi? A l'hora de fer divulgació, que a part és un tema que has dit que t'interessava molt, quines barreres et trobes a nivell de desconeixement, una mica la rellevància social que té aquest tema en l'actualitat? Bé, barreres n'hi ha moltes, però jo crec que no és un tema més de barreres o d'informació, també n'hi ha molta, o sigui, estem més aviat, jo crec que estem saturats d'informació a vegades, però crec que potser a vegades la informació o no està prou filtrada o no arriba informació, doncs hi ha com un forat molt gran, hi ha un gap molt gran entre el que és parlar de neurociència, en aquest cas, no? Potser, si tots fem la tasca de buscar articles de neurociència publicats per tot el públic, ens trobem o en intentar explicar la ciència des d'un nivell molt bàsic o articles publicats en revistes científiques internacionals i que normalment són en anglès. Llavors, en aquest entremig jo crec que hi ha molt espai i hi ha molta feina a fer. Fins i tot jo diria que pot ser també degut a l'acceleració tot plegat, no? Vull dir, tots els professionals que ens dediquem a això sabem que tenim una pressió per publicar a nivell internacional, per tenir empreses, però a vegades ens oblidem d'aquesta feina, que és transmetre a la societat la importància de moltes coses. Ara ens ha vingut amb l'exemple del Covid, amb molts dels temes que estan a l'ordre del dia, que surten, ho veiem publicat a la premsa normal, per dir-ho d'una manera, però sí que ens hem hagut de posar al dia amb moltes coses a nivell social, no? I jo crec que potser hauríem de treballar més per tenir una formació més contínua i perquè, clar, jo amb el tema de neurociència, per exemple, com que és un tema que aparentment és molt atractiu per tothom i tothom pot estar interessat a entendre com funciona el seu cervell, hi ha molt fals mite, no? I llavors, una de les tasques que jo crec que pot ser una tasca amagada darrere d'una persona que es dedica a la divulgació científica seria intentar anar solucionant o anar donant respostes a aquests falsos mites que s'han anat, que segurament tenen una part de certa, que per això es van crear, no? Però com s'ha anat desdibuixant tot això a mesura que també hi ha molta gent que suposo que entenem el que volem entendre i el que no ens interessa tant entendre-ho, doncs ho desviem, no? Llavors jo crec que s'ha de fer una miqueta de feina cap a la transparència, no? Cap a poder... També per poder explicar, hi ha una cosa que no s'explica gairebé mai, que són els estudis que no funcionen o els errors o els estudis que ens donen un desengany, no? O sigui, ara jo resulta que he fet un estudi amb 200 pacients i m'esperava trobar això perquè tothom ho deia i no m'ho he trobat. I en lloc d'explicar que no ho he trobat, m'ho guardo. Perquè allò segurament les revistes no m'ho voldran, però crec que això també és una informació. I això socialment crec que és molt més interessant que a vegades les coses. Llavors jo crec que hi ha molta feina a fer amb tot això, però que també haig de dir que costa molt trobar recerca feta en català, per exemple, o sigui, divulgació feta en català. I amb això sí que crec que els que estem aquí també hi tenim una miqueta de molta cosa a fer. Ara que has parlat també de pacients, Armando, a les associacions de pacients, com treballeu una mica per aconseguir aquesta transparència i una mica aquest accés a la informació veraç? Bueno, les associacions de pacients, una de les seves
prioritat sempre és l'accés a informació real, no? Validada, em refereixo, no? I sobretot l'educació dels pacients com a societat. Aquesta és una de les tasques principals que totes les associacions de pacients fan. Aquí el gran problema és una reflexió meva personal, és que i ho ja estem veient ara amb Covid, amb Covid és evident i és claríssim, és a dir, el concepte de salut, ens pensem que és prioritari en la nostra vida, però ja podríem generar un gran debat aquí. És a dir, no només ara amb la part que estic treballant de respiratori i al·lèrgia, de fa uns anys, sinó també amb diabetes ho havia vist, no? És a dir, la gent, parlem de salut o podem parlar d'una patologia crònica o la Roger deia, no? La recerca, és a dir, la societat com a tal tampoc està buscant constantment ser un expert en diabetes o ser un experto en innovació. És a dir, la gent té altres problemes, no? Llavors, clar, nosaltres, perquè som experts en salut, treballem en salut i ens focalitzem en salut, però podríem parlar de finances o podríem parlar d'arquitectura, no? Em refereixo que, tot i que sembli que la salut és un aspecte principal, evidentment és una de les preocupacions de la gent, però, és a dir, si tu tens una malaltia crònica i tens un problema puntual, no? Tens una crisi, una anafilàxia o tens un problema, una baixada de sucre, no? Una hipoglucèmia o qualsevol cosa, en aquell moment tu estàs molt preocupat, no? O en el moment del diagnòstic, però després tu tornes al teu dia a dia, no? I la gent... Per això és tan difícil el tema de les malalties cròniques, no? I és un gran repte i grans oportunitats també, no? Perquè tot el que és el canvi de comportament, no? El behavioral change, tot això és molt difícil. I no és educació, només no és educació, és canviar un estil de vida, és canviar... Em refereixo que és com posar la ciència, no? Al centre d'una societat, no? La recerca, no? Al centre... Són coses que han de començar des de la inversió en I+D de l'Estat, des de les escoles als nens. És un canvi de model, és un altre país, quasi bé, perquè m'entenguis, com a concepte, no? Comparat amb països on posen la innovació, la tecnologia o la recerca com una prioritat de país, no? Llavors això es traslada una miqueta, ara sí, no? Amb el Covid veiem la importància dels metges, que estan deixant-se la pell per tots nosaltres, però quan relaxem una miqueta no ho hem vist, no? A l'estiu i tal, tothom torna a la seva vida normal i em refereixo, no és fàcil el pensar que fer educació en salut o fer això, la part aquesta que deia la Roser, de la recerca, la importància de la ciència, tot això és molt difícil. Són polítiques, al final és política a llarg plaç, amb estratègies a llarg plaç, amb la qual de manera nosaltres, freelance, autònoms, empreses, és molt difícil que puguin tenir impacte real fent coses, penso jo, no ho sé. Clar, jo, si puc afegir només una cosa amb això que estava comentant l'Armando ara, també m'ha fet pensar molt en que moltes vegades la ciència avança per voluntaris que no són pacients. I en aquest aspecte també vindria l'exemple de dir, tu ets una persona sana, que no et passa res i necessitem que participis en un experiment que farem, que et farem venir durant, no sé, 2 setmanes a l'hospital, repetides vegades, et farem proves i tu com a persona individual no guanyaràs res d'això. Simplement estaràs participant en un experiment un experiment molt gran on contribuiràs a aportar alguna resposta científica més a nivell global, societat. Llavors, això crec que a vegades costa de fer entendre i ens hi trobem, per exemple, treballant amb voluntaris, que el perfil de gent que ve a fer de voluntaris són gairebé sempre el mateix perfil de gent, perquè són potser les persones que tenen aquesta mena de consciència social o de consciència de que estan, però que costa molt aconseguir que sigui més generalitzat. O sigui, que no sigui jo participaré en aquest estudi perquè a mi em donarà tals resultats, sinó participaré en aquest estudi perquè aportaré o ajudaré a la ciència del meu país o del que en general, internacional o el que sigui. Sí, a nivell de... afegir només una coseta. O sigui, a nivell... Sí que és cert que, al igual que he comentat una miqueta la meva experiència personal amb startups, amb pacients,
també hi ha un canvi molt, molt gran en els últims 4, 5, 6 anys. És a dir, les organitzacions de pacients a Espanya sempre han sigut organitzacions amb pocs recursos, poc professionalitzades, amb poca presència real, em refereixo a nivell de stakeholder, d'influència, no? I això ha canviat, és a dir, ara les organitzacions de pacients on jo treballo estan ben considerades, tenen professionals al voltant, pacients voluntaris que tenen un expertise immens i que dediquen un munt de temps amb projectes i amb treballar. Els metges també han canviat molt, molt, molt en els últims anys com s'aproximen als pacients, com col·laboren amb els pacients, amb les organitzacions, entenen que gestionar una malaltia crònica és una cosa de treball de dos, no? És a dir, que la innovació realment passa per ficar el pacient al centre, que això totes les companyies i organitzacions i hospitals ho diuen i després moltes no ho fan, però tenim pacients ja avui dia que tenen predisposició i experiència i tal, cada vegada és més fàcil i és més real. Voldria afegir una cosa relacionada, però a un altre nivell, per exemple, en problemes que m'he trobat amb la venda del meu compte. Realment només ho compra la gent que té algun cas a la seva família o algun amic. Vull dir, no hi ha això, va una mica relacionat, no hi ha un pensament de dir, mira, això de fet és un compte divulgatiu, no? Doncs el compraré pels meus fills o pels meus nebots, o així, si és que no hi ha un cas. I això és així. Inclús les escoles, que també va quedar tallat per la Covid, però també vaig intentar, perquè penso que és un llibre per tenir a la biblioteca de les escoles, doncs no només per explicar la leucèmia, sinó per explicar, per exemple, la sang, les cèl·lules i així. Doncs costa molt introduir-ho. Sí, ara volia lligar una cosa que havia dit l'Armando, que és que parlava que ja s'hauria de canviar a nivell de divulgació, s'hauria de canviar fins i tot el sistema educatiu. I volia parlar una mica del teu projecte, del teu compte, Neus, perquè t'ho vaig dir l'altre dia, de fet, que crec que en molts temes, però en matèria de salut, jo crec que els nens tenen un impacte molt fort sobre els pares. Llavors, tu com és que, o sigui, amb quin objectiu vas iniciar aquest projecte del compte? Sí, us el poso aquí ja que l'he portat. Bueno, el podeu comprar en el Crec. A Plaça i Sabadell. Aprofito. Gràcies, Gerard. No, a veure, la idea del compte va sortir perquè a una nena de família de 7 anys, el juliol del 2017, li vam diagnosticar una leucèmia limfoblàstica. Llavors la van començar a tractar a l'Hospital Sant Joan de Déu i jo vaig demanar, em van passar el protocol de medicaments que li donaven i em vaig quedar molt parada, és una bestiesa, li donaven com 14, durant tot el tractament que durava 2 anys, li donarien com 14 anticancerígens. Normalment, si una persona gran, adulta, té un càncer, se li dona un o màxim 2 si el primer no funciona. I van començar a tractar-la i va reaccionar de seguida molt bé a la medicació i no tenia masses efectes secundaris. I llavors, no sé, jo tenia com la necessitat d'explicar-li a ella què feien els medicaments. I vaig començar a concebre la idea de dir, mira, podria escriure un conte on els medicaments, que són els personatges del conte, li expliquessin què feien, què passava amb les cèl·lules de sang quan hi havia la leucèmia, per què de vegades feia que es trobés tan malament, o per què de vegades faria que li caigués el cabell, però tot com en un sentit molt positiu, no? És a dir, et caurà el cabell però després et tornarà a sortir. I llavors vas fer un primer esborrany, que així ens ha enquadernat en una copisteria, que el van revisar les doctores i les infermeres que portaven la Maria. I llavors elles em van engrescar molt perquè em van dir realment que era un llibre que podia ajudar molt als nens i nenes que tenien aquella malaltia, però també als familiars, que als familiars els hi costava molt entendre i que no hi havia, o sigui, que allò no estava explicat enlloc.
I això és el que em va acabar de decidir de publicar-lo. En aquell moment vaig fer una campanya de crowdfunding amb èxit i el vaig publicar. I una mica, amb això que tu dius, Gerard, sí, els escrius, perquè realment aquesta nena és un llibre que s'ha de llegir si tenen 7 o 8 anys amb els pares, que els vagin explicant. Però sé que se'l van llegir. De vegades em trucava o m'enviava un WhatsApp de dir per què aquest medicament és tan diferent de l'altre, no? Mira, aquest és una proteïna i l'altre és una altra cosa. I, la satisfacció una mica és aquesta, que és un conte per ajudar a comprendre la malaltia i potser la duresa dels tractaments. Llavors, com a cosa positiva, els objectius, ja dic que la publicació va ser arran de que havia de les bones, diguem, del que em van dir els doctors de Sant Joan de Déu. Llavors, els objectius, podria dir que és donar visibilitat a aquesta malaltia, que no en té massa, ajudar els nens i nenes a entendre-ho, desdramatitzar la quimioteràpia, que això penso que és molt important i que a mi em va servir, perquè a vegades penses en quimio i dius, malament, aquí ja s'ha acabat tot. Doncs no, la quimio pot donar problemes, però és efectiva. Després també recaptar fons, perquè és un compte solidari. De la campanya de crowdfunding, quasi 1.000 euros van anar a Sant Joan de Déu i ara de cada llibre venut 3 euros també van per la recerca. I després també divulgar un tema mèdic-científic per nens. I pensava, i potser, mira, despertes el coquet de la ciència amb un nen o nena i, jo què sé, potser el dia de demà és investigador. I llavors, sí, això també ho pensava. I com a conclusions, un cop he començat a vendre i així, veig que sí que hi ha una necessitat de llibres d'aquests tipus, però que costa bastant vendre'l. I també voldria esmentar 2 casos positius que em van fer molta il·lusió. Un va ser que un excompany de feina, quan treballava a l'empresa farmacèutica, tenia un nen amb leucèmia, el mateix cas. I va comprar el conte i al cap d'uns dies em va enviar una foto del seu nen. Diu, el meu fill no parlava mai del seu càncer a ningú. I un dia ens va demanar si podia portar el llibre a l'escola i em van enviar unes fotos on ell, junt amb la professora, amb la mestra, amb tots els altres companys de classe a terra, explicaven la seva malaltia. Vull dir que això, dius, ja ha servit per alguna cosa, no? I després, un altre cas d'una persona adulta, una senyora que va comprar el conte, ja va passar amb una amiga, i aquesta amiga feia poc temps que el seu marit es havia mort de càncer i va llegir el llibre. I llavors em va dir que el fet de llegir el llibre un cop es havia mort el seu marit l'havia ajudat a entendre coses del tractament que havia rebut el seu marit que en aquell moment no havia entès. Llavors tot això et fa pensar que realment hi ha aquesta necessitat i no sé si també el problema està entre la gent que necessita informació i els que la produïm, com pot ser el conte, que no arriba una cosa a l'altra. No sé si m'enteneu què vull dir. Jo puc redactar un conte que està molt bé i pot ajudar la gent, però la gent que ho necessita no ho sap. I potser aquí també hi ha una feina a fer de màrqueting. Jo pel que heu dit els tres, jo crec que coincidiu en que falta aquesta palanca o aquest clic de passar que la gent s'interessi quan ja és massa tard, entre cometes, a que ja hi hagi com una proactivitat i que sigui un tema que estigui en el centre. Jo crec que, Neus, sincerament, el teu projecte és com un petit assaig del poder que té l'educació en els nens. Sí, però també, per exemple, veig que a les escoles, jo em vaig dedicar a enviar mails a les escoles, el que passa que allà ens va venir el Covid i ho vaig parar perquè van rentar les escoles, de dir és un bon llibre per tenir a la biblioteca i em van respondre molt poques. Vull dir que també veig que això és un problema, no? No sé de qui, però que no pot ser
no s'està massa conscienciat, o potser les escoles pensen que en els llibres de text ja està tot. Sí, això ho deies tu, Roser, o Armando, ara no ho recordo, que potser a vegades és un tema tabú, no? Els problemes de salut. Bueno, jo he fet documentari, jo no em refereixo que és un tema de salut, jo em refereixo que hi ha un concepte a nivell de psicologia que es diu la piràmide de Maslow, que és com una piràmide de prioritats, les prioritats que tenim a la vida, i va escalant, i això que tinc converses amb molta gent, amb molts col·legues moltes vegades, és a dir, jo no sé on posaria la salut dintre d'aquesta piràmide. O sigui, si ara ho féssim aquí, tots quasi que ho posaríem a dalt, com, hòstia, bueno, a baix, perdó, com una prioritat primària, de dir, hòstia, com el comer, la salut és com el comer o el beber, si no me muero. Jo realment hi ha moltes dubtes d'on està la salut, perquè tots tenim hàbits que no són saludables, tots coneixem o tenim patologies cròniques que no les estem gestionant bé, o sigui, i que sabem que ho hem de fer diferent i no ho fem. Aleshores, per això també és tan difícil a nivell de serveis o de productes, buscar la sostenibilitat d'un producte, d'una aplicació mòbil, per exemple, amb salut, perquè la gent no vol pagar, estem acostumats a que la salut és gratuïta, llavors, clar, buscar sostenibilitat en productes que vas B2C, cap al final el client, o sigui, a qui pagues al consumidor, per dir-ho d'alguna manera, amb salut, per això no a Espanya, a tot arreu, a tot el món, és molt difícil de fer innovació o productes nous per aquests conceptes que t'explico, no? O també hi ha, crec que el punt, que també ho has comentat abans, em sembla, tu, Armando, que potser la gent està interessada en el que li passa en aquell moment. Si tens un problema de salut, doncs vas a buscar informació sobre aquell problema, però en general, en el dia a dia, si estàs bé, vas tirant i no busques informació. Una altra cosa és que te la presentin bé i te la trobis, però no sé, jo veig que així no vas buscant sempre informacions personals. Sí, però jo, just en el que comentàvem ara, en el punt de que hi hagin apps o hi hagin aplicacions o hi hagin serveis més de la part de tecnologia que puguin ajudar, crec que amb això sí que s'ha vist els darrers anys, que estan sortint coses, estan sortint iniciatives de petits grups que desenvolupen un sistema de diagnòstic. Sí que crec que amb això no seria tan pessimista, jo diria. Potser és perquè tenim l'avantatge de tenir una plantilla de recent graduats que surten amb molta energia i jo crec que estan impulsant bastant, que llavors això hem de veure com va canviant o si això realment tindrà un efecte al llarg dels anys, però jo crec que estan sortint, recentment han sortit notícies de petites startups que han muntat un dispositiu de detecció d'alguna cosa. Doncs jo crec que amb això sí que estem potser veient una mica de canvi. No sé, Armando, tu també que hi estàs més posat. Jo, pel que llegeixo i pel que sé d'exalumnes meus, sí que veus que, no sé ben bé fins a quin punt, si podem dir que n'hi ha molts o no, però sí que en veig més recentment de coses d'aquestes que sembla que estan arrelant una mica més. No sé si també comparteixes una mica o no. No, jo, és a dir, totalment positiu, o sigui, un enfoque més que positiu, et diria exponencial, és a dir, el futur, la salut canviarà a una velocitat immensa, sempre quan posem tecnologia al centre, no? El que jo separo amb dos, una cosa és wellness, o bienestar, o sigui, tot el que ofereix a salut, no sé, nutrició, exercici físic, coses, o una altra cosa és un dispositiu o un software as a service o un producte que el que vol o farà, em refereixo, és tenir un impacte clínic. És a dir, en el moment que això es diu digital therapeutics. Tot el tema de digital therapeutics, que és un dels meus interessos ara mateix prioritaris, estic focalitzat en
treballar en aquest aspecte. La seva característica, diguéssim, és quasi bé com un medicament, no? És a dir, que hem de dissenyar el producte i demostrar clínicament, em refereixo a nivell d'assaig clínic i tal, que aquell producte, sigui una app o sigui una eina diagnòstica o de prevenció, no? Té un impacte clínic, no? Amb un valor clínic, em refereixo. Sí? Aleshores, això, que clar, que és una explosió i que és on de veritat la gent que treballi amb això podrà tenir un impacte real, no? És un producte o un servei complex, no? No és una... M'entens? És un producte on ja intervé la part legal, que és supercomplicada, la part de disseny ha de ser que l'usuari de veritat la faci servir i serveixi, llavors ho has de demostrar, després l'has de comercialitzar, has de fer-ho sostenible, no? O sigui, algú ha de pagar per això. Llavors, és apassionant, realment, el futur a nivell d'assistència sanitària també i de la implicació del pacient real amb el seu dia a dia amb un mòbil, amb aplicacions d'aquest tipus, serà, jo crec que en els propers 4 o 5 anys serà un canvi immens. I ja per tancar una mica la sessió, volia treure una mica un tema molt lligat a l'actualitat, que ja ha sortit abans, crec que l'has comentat tu, Roser. Volia parlar una mica sobre la gestió de la informació i una mica de la participació ciutadana que hi ha hagut en la gestió de la pandèmia de Covid-19. Vosaltres, com valoreu la gestió? Ja no parlo a nivell, perquè si no podríem estar 3 hores, però sobretot a nivell d'informació i una mica d'engagement a Catalunya i a Espanya, com valoreu la gestió? Qui vol ser el primer? Però començo, doncs. Informació científica, Clar, a veure, suposo que tots no sabem, no hem escoltat tot el que s'ha dit, no? A mi em fa una mica l'efecte que de vegades ens diuen el que volem sentir, no? Que és que la vacuna segura és eficaç i que no s'ha saltat cap pas. A veure, primer de tot, dir que no soc antivacunes, encara que ho sembli una mica. I que aquest any m'he vacunat de la grip, o sigui que estaria disposada a vacunar-me, però en aquest moment no em vacunaria. I crec que em falta informació. O sigui, jo tinc unes preguntes a fer que no sé a qui fer-les per quedar-me tranquil·la i vacunar-me. Jo voldria vacunar-me i que tothom es vacunés. Però, per exemple, no sé si heu mirat un link que us vaig posar l'altre dia, que allà posa que en aquests moments només un 40% de la població està disposada a vacunar-se sense cap, d'entrada, sense pensar-hi. Llavors, no és que la resta de persones siguin ignorants ni siguin males persones, com va dir l'altre dia un periodista a la TV3, no sé si ho vau veure. Però jo diria que el que falta és que la gent pugui tenir la informació que li és vàlida per ella, per decidir-se. I això crec que, com ho estan portant, no va per aquest camí. I que no dic que no... O sigui, hi ha xerrades bones i que ho expliquen bastant bé, no? Però per mi falta, no sé de quina manera, això Gerard t'ho vaig comentar un dia, de dir que estaria bé poder canalitzar d'alguna manera les preguntes de la ciutadania a experts i que llavors la gent es quedés més tranquil·la i es vacunés. Penso que això falta, o sigui, canalitzar preguntes concretes cap a experts, que tothom pogués visualitzar les respostes i experts de totes bandes. Jo faria... Poques vegades hem consultat amb una persona que ha treballat molts anys en una indústria farmacèutica i sap quin és el procés normal del desenvolupament d'un fàrmac. Jo vaig viure la investigació i desenvolupament d'un fàrmac quan treballava en la indústria farmacèutica, des que es va idear fins que es va
fins que va sortir al mercat. I van passar 10 anys justos o una mica més. Ara això s'ha fet en 10 mesos. Que no dic que no es pugui fer, però jo tinc alguna pregunta a fer sobre això. I estaria bé que alguna persona que ha estat al project management d'una empresa farmacèutica em pogués dir, mira, la primera fase, que és la fase de disseny, que de vegades pot trigar un any, ara ha trigat un mes perquè ja estava feta per l'Ébola, per exemple, no? I l'hem aprofitada. Aquí potser, Armando, tu tens alguna cosa a dir, perquè jo crec que amb tots els avanços que hi ha en Digital Health, jo crec que seria una gran oportunitat crear una plataforma de contacte directe a experts ciutadania. No? Això és una idea que comentàvem amb la Neus fa unes setmanes i que jo crec que seria interessant, no només, òbviament, de forma immediata seria a nivell Covid, però, per exemple, de fisioteràpia, de traumatologia, de neurociència, que seria el camp de la Roser. Jo crec que seria interessant tenir una plataforma d'aquest tipus. No sé què en penseu. Sí, perdona, Gerard, jo el que et deia aquell dia era que estaria bé això, una plataforma on tothom pogués preguntar, però que hi hagués un grup de gent, potser periodistes, que analitzessin les preguntes i les reformulessin, no? Per exemple, potser 100 persones pregunten el mateix de diferent manera, doncs que vosaltres, els periodistes, unifiquéssiu aquestes preguntes en una sola, aquesta anés dirigida a un expert, podríem triar 4 o 5 experts, i llavors seria publicar-ho en algun lloc on hi pogués accedir la màxima gent possible. No sé de quina manera. No sé què en penseu vosaltres, Armando o Roser, d'un projecte així. Clar, jo com a projecte, com a tal, el trobo primer molt interessant, també molt ambiciós, no? Perquè és una cosa que requereix una... Sense voler-ho, jo crec que la ciència, i com avança, però en el fons, si mires enrere, si mires els grans avenços científics, doncs la majoria de grans avenços científics han vingut d'una situació d'apuro, per dir-ho d'una manera o altra, no? O fins i tot de casualitats o de... Llavors, clar, per poder fer coses, crec, d'una envergadura tan ambiciosa i també que hi hagi una involucració i normalment sí que estic d'acord en que els que ens dediquem a la ciència doncs tenim una passió que és sovint inexplicable i que pot voler dir que podem estar disposats a sumar hores extres a tot, però clar, crec que hi ha d'haver-hi potser... O sigui, no sé fins a quin punt crec que ja va bé que hi hagi un punt d'improvisació i accelerament d'aquest com sobtat, a vegades, de la ciència. O sigui, jo crec que això, sí que s'hauria de trobar un punt entremig, no? Però el que crec jo és que a vegades tota aquesta mena d'impulsos que ens venen en una situació d'emergència en la que jo hi confio en el tema de la vacuna i tal, perquè crec que realment la situació d'emergència ha posat a tothom a donar el màxim que ha pogut, ja traient el que hi pugui haver-hi d'involucració de política, d'informació i tot això. Però en aquest context que dèiem, d'aquest projecte, a mi fallaria aquest concepte de dir, quan ja no és una cosa d'immediatesa, de resposta ràpida i de tal, són projectes que moltes vegades acaben... I llavors jo crec que és molt bona idea i realment crec que és alguna necessari, però hi ha d'haver-hi un punt que igual ajudi a mantenir l'interès pels dos costats, tant per la població, que pugui fer preguntes, com per... I això, malauradament, com estem programats tots, però no nosaltres, sinó tots arreu del món, a vegades no funciona així. Funciona més resposta quan és urgent i quan ho necessito. No sé si l'Armando estaria una mica d'acord amb això o si... Però jo crec que és un punt entremig, i per parlar una mica dels dos extrems, suposo, però...
Sí. Sí, digues. No, bueno, això del projecte que comenteu, doncs, bueno, em sembla interessant, no? Però el que em deia, preguntava el Gerard una mica que ens ha preguntat de la gestió de la crisi i tal, bueno, és clar, és evident, no és fàcil dir no s'ha gestionat bé, no? Jo entenc que és molt difícil gestionar una situació així per qualsevol persona que té responsabilitat, no? Sigui del pensament polític que sigui, no? És a dir, a nivell, si parlem només de gestió ha de ser molt complicat, però jo crec que s'estudiarà amb els màsters, no? De gestió de crisis. Segur que s'estudiarà a fons els propers 50 anys, no? Perquè qualsevol persona dels que treballem amb salut, no, és evident, tots sabíem des del minut 1 en què ens van confinar a casa, no, pues que una mascareta ens ajudaria a evitar transmetre el virus o contagiar-nos, no? I qualsevol persona, inclús que tingui sentit comú, no? És a dir, ens van estar dient durant moltes setmanes que no feia falta i que la mascareta tal, no? Quan tots sabíem que feia falta una mascareta, no? Llavors, des de que comences amb això, no, la comunicació, quan la comunicació amb aspectes de ciència, salut i tal no és clara, no és una comunicació clara, transparent, i et diria inclús uniforme, és a dir, que tots els actors comuniquen el mateix, a poc doncs, la gent, cada un va fent la seva idea, no? I amb les vacunes, entenc el que diu la Neus, ¿vale? Però amb les vacunes jo tinc la sensació que passa el mateix, és a dir, jo estic segur que fa un any li preguntaves al 99,9% de la població d'Espanya, no?, sobre vacunar-se o no, i tothom es vacunaria, és a dir, la gent ni sabia ni tenia per què saber si una vacuna doncs, té efectes secundaris, no, està desenvolupada en un any, en 10 o en 50, no? És a dir, s'ha generat un debat al voltant de les vacunes perquè la gent on busca informació? Al final busquem informació a la tele, no? Veiem la tele o llegim, no? Vull dir, doncs la gent està a casa veient la tele, no? I, bueno, et va, i avui dia també les xarxes socials, no? Llavors, doncs clar, per generar una miqueta de debat, no, a nivell televisiu, doncs, bueno, has de buscar controvèrsia, has de buscar punts de vista estranys, no? Perquè si parles del mateix i de manera sèria, no, doncs la gent vol... És una barreja entre informació i divertiment, no? I per dir-ho així, no? Avui dia la televisió, amb la qual no hi ha una transferència, no, uniforme, on a més al nostre país cada comunitat autònoma té transferides les competències i cada un fa o deixa de fer el que considera oportú, amb la qual dintre del caos, no, el caos és el pitjor que pot passar a nivell de gestionar una crisi, no? I això fa que cada persona o cada nucli familiar o el que sigui tingui decisions, no? I pensi el que considera sense tenir realment dades objectives davant perquè no li acaben d'arribar, no? Llavors, segur que tot el que hem passat de pandèmia donarà per treball acadèmic durant els propers 50 anys, no? Sí, jo el que veig molt preocupant és aquesta xifra, no? Que només el 40% ara es vacunaria. Això és realment preocupant, si es vol... Clar, però això, Neus, jo conec gent, perquè com que el Gerard ens va dir, mira, parlarem d'aquests tòpics, no, una mica, jo conec gent, però gent em refereixo en formació, és a dir, formació, gent que em diu, hòstia, Armando, no? Clar, que treballes amb salut sempre et pregunten coses. Tu què fas amb la vacuna i tal? Pues gent que té dubtes de vacunar-se quan és gent gent professional... És el que em refereixo jo. Jo els dic, però... Hi ha gent que no són ignorants les persones. Això mateix, no? Per tant, jo crec que es necessiten respostes que ajudin a convèncer la gent que es vacuni. Això és el que jo em refereixo. I que de vegades ens en donen, per exemple, en programes de televisió que entrevisten experts i dius, mira, aquest ja ha explicat una cosa que per mi també era un dubte. Crec que aquest percentatge d'alguna manera s'ha de pujar. Sí, però al final, pel que esteu dient, per revertir aquest percentatge, vull dir, ha d'haver... M'ha agradat molt l'expressió que ha utilitzat l'Armando, que és una uniformitat de la comunicació, no? O sigui, diguéssim, que la informació científica estigués una mica orquestrada i que sigui totalment objectiva, no? Perquè al final el que jo crec que és clau és la confusió, no? És la confusió de la societat.
Sí. Clar, un lideratge, no? Això és un lideratge clar. És a dir, si no hi ha un lideratge clar i no hi ha una gestió eficient i transparent i de manera... quan et van canviant les normes, no? Al final no t'ho creus. Si no em van dir la veritat amb les mascaretes, si no em van dir la veritat con el confinarme más tiempo o menos tiempo, no? Per què m'han de dir la veritat amb les vacunes, no? Quan a més tots els antivacunes, jo vaig fer uns podcasts uns dies treballant amb gent que ha estudiat molt, no? Tot el tema de xarxes socials, en moviments d'aquest tipus, no? El tema d'antivacunes i tal. I clar, tenen estratègies de guerrilla molt ben estructurades, no? És a dir, és gent que creu en això pels motius X, no? I pues, igual que hi ha gent que creu en altres coses, no? Al voltant de salut, i que realment són com una guerrilla, és a dir, estan molt ben estructurats, fan servir eines, no? de comunicació molt efectives que a nivell institucional no fan servir. Fan servir els canals tradicionals i, a més, contradictoris, perquè avui et diuen una cosa i demà et diuen una altra. I aleshores la gent, quan no sap, no? Pues, no té una direcció clara, no? Com a grup humà no tenim una direcció clara i una transparència i un lideratge clar, no? I una comunicació real, uniforme, no? Estandarditzada, pues, que en altres països em dóna la sensació, tot i que ho desconec en profunditat, però tinc la sensació que sí que hi és, no? Bé, no sé si voleu afegir alguna cosa. Jo crec que com a conclusió ja era això. Sí, jo volia afegir una cosa que se m'ha corregut abans escoltant a la Neus i la Roser, que al principi que hem parlat d'emprenedors, no? I freelance, bueno, el concepte una mica de... Jo crec que hi ha una cosa que nosaltres tres ens uneix segur, i jo crec que a quasi bé tothom que treballa en ciència, en salut, no? Que és realment la passió, no? La passió personal per les coses que fas. És a dir, si no tens una motivació de veritat per que el teu treball tingui un impacte i serveixi per alguna cosa, entre cometes, per dir-ho senzill, no? És a dir, si ens uneix sempre el treballar per alguna cosa que tu veus que té uns resultats i que allò, pues, dintre dels diferents àmbits, pues, fa avançar, no? O fa avançar la ciència, o millora la vida de la gent, o millora com deia la Neus, no? Aquest tipus de feines que a vegades no es coneixen, no? De gestionar dades per tenir un resultat millor del que abans, no? Jo crec que això, per mi, seria una conclusió... Sí, jo també volia afegir com a conclusió així que, sobretot, aquest món del que estem parlant i per tot el que ha sortit, és un tema que ja no és ni científic, ni tecnològic, ni econòmic, sinó que realment ho engloba tot. I és molt important que els que ens dediquem a això procurem, ho dic des de l'experiència personal, però també des del que he vist, no? Que has de procurar mai perdre de vista cap dels... No? Si et dediques a ciència, però serà ciència per la societat. Per tant, has de tenir un punt de vista de quin és el públic. També has de... que llavors, per molt i que pugui semblar feines individualistes, com ha comentat l'Armando al principi, no ho són, però ja perquè treballem amb gent i també perquè les aplicacions dels nostres projectes, dels nostres descobriments o el que sigui, poden estar a qualsevol dels àmbits, no? Doncs directament amb una vacuna, però també amb el benestar general, amb canvis d'hàbits de vida o amb qualsevol altra cosa. Vull dir que crec que també és una altra de les coses, no? Aquesta falsa individualitat, que no ho és, ni a nivell personal ni a nivell de concepte, perquè sempre està tot com molt lligat. Sí. Bé, doncs, si no voleu res, no sé si hi ha hagut alguna pregunta al xat, que ja me n'oblidava. Doncs mira, en David ens diu que ha estat molt interessant. Gràcies, David, 5 anys d'aquí. Des de València, mira, hem creuat fronteres regionals. Bé, doncs, moltes gràcies a totes per participar i a les persones que heu assistit. Trobo que aquest tipus de trobades aporten molt valor, sobretot per conèixer-nos i perquè coneguin també els projectes de cadascun de vosaltres. I la veritat és que sempre, jo parlo per mi, i sempre aprenc moltes coses i sorgeixen moltes idees que no m'havia plantejat abans. Així que moltes gràcies
i espero que aviat puguem fer aquestes trobades de forma presencial. Gràcies a tu, Gerard, també. Sí, moltes Gràcies. gràcies per l'organització. Adéu. Adéu. Una abraçada. Adéu. Ciao.